La policia científica confirma que el cadàver trobat dimarts a un descampat al Prat de Llobregat a Barcelona és el de Janet Jumillas, la dona de 39 anys que va desaparèixer el passat mes de març a Cornellà. La prova de les empremtes dactilars ha corroborat la seva identitat. Recordem que dues persones van ser detengudes per aquest cas. El presumpte homicidi i exparella sentimental de la víctima, que és en presó preventiva, i un presumpte encobridor, que ara roman en llibertat.